el concert de piano de la Yumeko. Seràs la millor de tots els participants, n'estic segur. M'alegro molt que m'ho diguis. Moltes gràcies. Jo portaré al concert serpentines de 7 colors. I jo et portaré un ram de flors enorme. Tot serà meravellós. M'animeu molt. Caram, en Kenichi no perd l'ocasió de falagar la Yumeko. Jo regalaré un rotllet de peix. I ara endemà... Fa molt malament. Com pot tocar així? Quin desastre! Qui és aquesta noia? Calla, gamarús! Es pot saber què fas, eh? La saps, la lletra? Què? He xafat el gat, he xafat el gat, he xafat, he xafat. Passa alguna cosa, Tori? Escoltant la interpretació d'aquesta noia m'han vingut ganes de pixar. Disculpeu. Ui, quina llàstima, ja s'ha acabat. La següent actuació és la de la senyoreta Yumeko Kawai, que interpretarà la pregària d'una donzella. És la Yumeko, visca! Ja estàvem impacients! Iuhu! Caram, amb el gat. Ei, Kenichi, que no volies donar-li aquest ram. Ah, sí, és veritat, ho havia oblidat. No em fallis, confio en tu. Que et caurà el ram. Vinga. Kenichi, molt aviat seràs víctima de l'abella. Em picarà! Yumeko, et desitjo molta sort. Gràcies. Fan bona olor. Em fa mal. L'hem espifiada. Toquem el dos. Kamomaki! Kenichi, a què ve tot aquest enrenou? Ai, Tori, ha sigut un desastre. Del meu ram de flors ha sortit una abella i li ha picat la mà a la Yumeko. Toquem el dos. Segur que darrere d'això hi ha en Kamomaki. Kenichi, afanya't, anem al camerino. Sí, anem-hi. Jo també vinc. I jo. Anem al camerino. Què és un camerino? Un lloc on es menja? És on es preparen els artistes. Ai, Ai, mare, em fa molt de mal. M'havia preparat molt per aquest concert i ara no podré tocar. No pateixis, només és una picada. Et passarà molt aviat. Yumeko. Yumeko, perdona'm, jo no sabia que hi havia una abella entre les flors. Tu no en tens la culpa, però el cas és que no puc tocar així. T'ho demano, per favor, a Tori, fes-hi alguna cosa. No sé com la puc ajudar. Sí, tinc una idea. Què faràs, a Tori? Usaré una tècnica per memoritzar la partitura i després la tècnica de moure els dits. Yumeko, deixem un moment la partitura de la pregària d'una donzella. Sí. Tècnica per memoritzar. Senyors, perdonin la interrupció. La senyoreta Yumeko Kawai ja refeta interpretarà la pregària d'una donzella per tots vostès. Fixa't en la mà, la té molt inflada. Podrà tocar el piano? No sé com s'ho farà. A Tori, confio en tu. Tècnica ninja per moure els dits. Està tocant amb la mà inflada. Segurament aquesta nena deu practicar molt cada dia. El meu germà és un artista. En Cabal li donaré un rotllet de peix.
Quina sort! M'alegro que encara hagi pogut tocar. I jo? Però tu has tingut la culpa de l'accident. No tens cap idea bona. Ei, a vostè li va agradar la idea, no? Aquesta tècnica ninja ha quedat molt artística. Ni, ni.